des del Village Ara, que estem en l'Institut de Secundària de Vilassar de Mar, fa molt de temps que treballem temes relacionats amb els contes, especialment amb les aplicacions d'aquests contes a les persones, als nens amb discapacitat, amb diversitat funcional. Però mai ho havíem fet d'una forma tan directa com ho estem fent aquest any, que hem anat a una escola a Can Vila, a Mollet, hem vist com fan els contes, com els posen en marxa, com els ensenyen els mestres d'allà, i després, a partir d'aquesta experiència, molt impactant pels meus alumnes, hem tornat a Vilassar de Mar, hem escollit dos contes, un rus i un àrab. Tenim una nena russa i tenim una nena àrab. Hem buscat uns contes que anessin bé pel tema, ens hem posat a treballar-ho i hem buscat que formés part del que se'n diu disseny universal d'aprenentatge. Hi havia una vegada un vell pescador que vivia amb la seva dona en una petita i pobra cabana al costat del mar. Hem d'agafar diferents formes, com braille, lectura fàcil, lectura compartida, per a nens amb diferents discapacitats. És a dir, també hem fet pictogrames, que és per a nens que no saben llegir i amb aquests dibuixos poden interpretar el que explica la història. També en braille per a nens cecs, amb àudio que ho acabem de gravar, per a nens sords, etc. El vell pescador va recordar el que li havien dit des de ben petit: qui tot ho vol, tot ho perd. Aquest projecte forma part d'un aprenentatge servei i els alumnes es formen, coneixen, saben d'acabar tota aquesta situació de les persones amb diversitat funcional i després miren d'adaptar-ho tot a una realitat molt concreta i portar-ho a la pràctica. Penso que el que al principi era fer uns dibuixets, fer uns volums, fer uns titelles, fer alguna cosa, s'ha transformat en un projecte on els nens, realment això és un aprenentatge significatiu totalment, i els nens treballen moltíssim i amb moltes ganes. Al desembre vam anar tots els grups que fèiem els diferents contes a l'escola de Mollet, a veure com treballaven els nens i tot el que feien a classe. Aquesta experiència ens va enriquir molt com a persones i també ens va ajudar a agafar idees per fer un conte millor per a aquests nens. Jo crec que és un dels projectes més gratificants que podia arribar a fer, ja que el que estem intentant fer és un conte que pugui arribar a totes les persones i que tothom el pugui entendre i llegir-lo, tant si té unes discapacitats físiques com intel·lectuals. Contes del Món ens ofereix la possibilitat de que el nostre treball el puguin difondre. No només nosaltres, des del nostre web, els nostres blogs, els nostres espais o el nostre entorn més proper. Gràcies a Contes del Món esperem tenir una difusió màxima i que això arribi a tothom, especialment a totes aquelles escoles d'educació especial que els hi pugui ser útil, que per això ho fem.